Que bé, que ens sabem de fer coses, eh? Quan es tracta de donar sang, donem sang. Quan es tracta d'ajudar el càncer, ho fem. Quan es tracta d'ajudar a Mans Unides, hi anem. I quan es tracta d'una causa bona, com el Sàhara, també. Gràcies per venir, Centelles, i corre entre nosaltres.
Heu fet una bona... Gràcies. La Maria Pagès, i veu! 234, 245, 248. Ara falten 234. El 234, la noia que portava aquest torçat, sisplau. Ja tenim les dues noies que tenen 2 quilòmetres. Un fort aplaudiment per elles. Gràcies per venir a Centelles Terra i ajudar-nos a ser tots tan solidaris. En Miquel Arissa i en Josep Arissa s'entreguen les prendes saharauis. Molt bé.